El Centre de Cultura per la Pau de Can Jonc a Granollers acollirà el nou punt de voluntariat de la capital vallesana. Després de vacances, aquest espai coordinarà totes les activitats de voluntariat que es fan a la ciutat. A Granollers hi ha gairebé una quinzena d'entitats que treballen amb voluntaris, de manera que si es centralitza l'oferta, es podrà donar una millor resposta a les necessitats de la ciutat, va ser a través del pla estratègic que es va veure l'oportunitat de millorar els serveis a les persones a través del voluntariat. Ara l'Ajuntament treballa en l'elaboració d'una pàgina web per aquest nou servei que donarà totes les facilitats als ciutadans que vulguin ajudar els altres de forma altruista. Aquí hi tindran diverses coses. Per una banda, informació al ciutadà sobre quins projectes de voluntariat i quines entitats ho estan fent. Informarien també a les entitats de la gent que està interessada. Tindrem una bossa de voluntariats i programarem formació per als voluntaris i a més a més impulsarem en campanyes de màrqueting el voluntariat a la ciutat